La jornada d'avui és molt interessant perquè ens permet escoltar opinions i viure històries d'altres companys que treballen igual com nosaltres i donen serveis al puntic. Llavors, les petites idees que podem treure de cadascun de nosaltres sumen i, per tant, les podem aplicar retroactivament cadascú al nostre espai. Allò que m'està agradant de la jornada d'avui és que fa com un any que estem a la xarxa Puntic activament i no coneixia companys amb els que estem coincidint fent diferents formacions del Puntic i està sent una oportunitat per connectar amb ells, per conèixer-nos i per veure que diferents perspectives dels Puntic. A la Biblioteca de Cervelló, com a Puntic, realitzem moltes actuacions d'alfabetització digital. Això ho hem fet des de sempre. Ara, des que formem part del Puntic, això ho hem incrementat. Nosaltres vam començar amb petites formacions al voltant d'ensenyar l'any 2006 crear una compte de correu electrònic, Facebook, vam començar amb fer petites pinzellades amb el Twitter i vam anar avançant fins a l'actualitat. El Fab La Sant Cugat és un espai que va néixer l'any 2017. És una institució privada i el nostre objectiu és empoderar les persones amb la fabricació digital. Tenim màquines com les impressores 3D, la talladora làser, la CNC, talladora de vinil, tenim un taller d'electrònica i el que fem és, mitjançant de cursos i programes que nosaltres fem amb el FabLab, els donem les eines i la capacitació per poder fer servir les nostres màquines de forma autònoma. Pintar-nos és molt difícil de resumir en una sola resposta, però diria que ha estat un repte permanent, una feina molt engrescadora, que m'ha posat contra les cordes moltes vegades, he hagut de formar-me, aprendre a explicar les coses que semblaven difícils de manera senzilla, formar-me jo per fer-ho més bé, i doncs en aquest sentit la xarxa ha estat un paraigua que m'ha ajudat a fer tota aquesta gestió.